plaça se suma un any més a la commemoració del Dia Internacional dels Museus, amb diferents activitats que se celebraran aquest mes de maig i que culminaran amb la inauguració de la nova exposició temporal de llarga durada, la Riuada dels 62 a Terrassa, l'abans i el després de la ciutat. Avui té lloc una jornada de portes obertes a la Casa Alegre de Sagrera, al Castell Cartoixa de Vallparadís, a la Seu d'Ègara i al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, oberta a tota la ciutadania.